broadcasting your webinar. Honestly, on this webinar is being recorded. Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts a tots en nom de la universitat i de mi mateix. Soc el Gerard Miret, treballo aquí a la universitat en comunicació i avui seré el moderador d'aquesta 8a Masterclass d'Eunip Acadèmia i deixeu-me que comenci per aquí per situar tots aquells que sigui la primera vegada que us connecteu. Eunip Acadèmia és un seguit de Masterclass que portem fent des de l'any passat que té la voluntat de tractar temes que siguin transversals, temàtics purament, un dia tractarem uns temes i d'altres d'altres, però procurem que siguin transversals en el sentit en què siguin interessants perquè tenen una aplicabilitat en el dia a dia i, per tant, estan de moda, i també perquè, sigui quin siguin les persones que estigueu interessades, tingui una rellevància per vosaltres. En la sessió d'avui, que es titula Digital Mindset, com pensar, actuar i ser digitals, tractarem justament el tema, valgui la redundància, de la transformació digital dels negocis. I, òbviament, totes aquestes sessions tenen sentit perquè portem sempre un ponent expert en la temàtica i avui és el cas de l'Ignasi Martín, que ens acompanya. L'Ignasi és CEO i fundador de Whoop Coaching i Consulting, director general d'Actint, que és el clúster d'empreses tecnològiques d'aquí d'Andorra, és president de CIMA, l'Associació Andorrana de Coaching i Mentoring, i, òbviament, té la vinculació amb la universitat perquè és professor associat d'algunes de les titulacions de l'àmbit més informàtic / tecnològic que impartim aquí a la universitat. A més, l'Ignasi, més enllà de els grans titulars que ens pot presentar avui en dia, té més de 30 anys d'experiència com a alt directiu en el sector financer, dels quals 13 va ser com a director de l'àrea de banca digital de Caixa Catalunya i Chief Digital Officer del grup Morabanc. Per tant, diguem-ne, és una persona amb una trajectòria boníssima i que segur que la seva presència serà molt enriquidora per tots nosaltres. Però, a més, l'Ignasi combina aquesta doble vessant, diguem-ne, professional i acadèmica perquè, en primer lloc, com us deia, està vinculat a la universitat, però també té una formació extensíssima, és llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials a la UAB, és màster en Direcció Econòmico-Financera al CEF, programa de Direcció General a EADA i podríem seguir amb bastantes titulacions més que justament fan que sigui un perfil idoni per aquest tipus de masterclass perquè té aquesta experiència professional, però a més té la formació i la capacitat de traslladar-vos tots els seus aprenentatges que de ben segur que seran molt interessants. Fins aquí el meu paper per presentar-vos el ponent i situar-vos en aquesta masterclass. Dir-vos que ara l'Ignasi us farà aquesta exposició tan interessant i deixarem al final uns quants minuts, 10, 15, en funció del temps que tinguem restant, perquè li pugueu fer preguntes. Aquestes preguntes no cal que les feu només al final, sinó que les podeu anar deixant aquí a l'apartat que posa Q&A en la plataforma aquesta on ens estem veient. Les podeu anar posant allà, al final farem un recull d'aquestes preguntes i les farem a l'Ignasi perquè ell també valori i doni el seu punt de vista, d'acord? Doncs sense més dilació, Ignasi, et deixo amb la teva exposició i esperem que sigui del gust de tots nosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Gerard. Moltes gràcies a tots per estar avui aquí i començarem amb aquesta exposició. Permeteu-me que comparteixi una presentació que tinc per aquí i comencem. Molt bé, doncs, com deia Gerard, l'exposició d'avui va sobre aquest pensament digital, digital mindset, en aquesta manera de com ser, pensar i actuar en digital. I què veurem? Veurem, i vull que us quedeu amb aquestes 3 idees clau. La primera és que la transformació digital és un canvi de paradigma. Ara veurem què és això, un canvi de paradigma. La segona és que és molt més que tecnologia. I la tercera idea és que la transformació digital és molt més que un negoci digital. Sí? Molt bé. Un canvi de paradigma. Què és un canvi de paradigma? Un canvi de paradigma és la manera en la que tu veus el món, en la que aquests filtres mentals que tu tens al teu cervell canvien per abraçar i veure que l'economia d'avui i el món d'avui no és el món de fa
10 o 15 anys, no? Que moltes empreses encara estan apalancades, no? Frenades, per dir-ho d'alguna manera, en uns models de negoci del segle XX, per dir-ho d'alguna manera, d'acord? Fixeu-vos, no? Això no va només d'un canvi de tecnologia, no? No és que tinguem noves tecnologies, no? Sinó que això va més també de formes de lideratge, de formes de treballar, treballem de forma diferent, remota, no? Va de nous coneixements digitals, no? Que hem de dominar i que hem d'experimentar. I va també de nous processos operatius o de negoci digital. D'acord? Fixeu-vos, no? Fa això, 20 anys, 25, quan havíem de prendre decisions de compra com a consumidor, ens conduïen dos emocions o dues maneres de fer. La primera era aquest sentiment de necessitat. Compro el pa perquè haig de menjar i, per tant, haig de comprar, tinc una necessitat. I l'altra, la segona, era perquè hi havia un sentiment d'oportunitat. Durant l'agost o després del Nadal s'obrien períodes de descompte en el qual era una bona oportunitat comprar-se la roba o les sabates perquè costaven la meitat. D'acord? Això va canviar. I a partir d'aquest segle XX, per dir-ho d'alguna manera, el que ens regeix, el sentiment, són altres dos sentiments. El primer és el sentiment d'immediatesa, ho vull tot per avui, no, per avui no, per ahir. I després el d'ubiquitat. Vull comprar-ho quan vulgui jo, en qualsevol moment. Per tant, el que ens regeix avui és, i quan hem de pensar en com ha de ser el nostre negoci i com ha de preparar-se el nostre negoci i com hem de construir el nostre negoci, el que hem de fer és que es pugui fer des de qualsevol lloc, des de qualsevol en qualsevol moment i a qualsevol hora. I, per tant, si avui volem triomfar en aquest món digital, hem de tenir aquest pensament digital. Fixeu-vos, el VICA, quin és el nostre entorn, quin és el nostre món, quines són les regles del joc. Fixeu-vos que una empresa, quan avui, en el segle XX, vol competir, ja no ha de tenir en compte només aquest terme que es va posar va ser famós, del buca en castellano o el pica en català, que és aquesta volatilitat, incertesa, complexitat i ambigüitat respecte a períodes anteriors i que van posar de moda l'exèrcit americà i que després se n'ha parlat del Bunny, però fixeu-vos, jo avui us mostro un nou model. És el que avui ens regeix i que és encara molt més complicat. Té encara molt més colors, com bé podeu veure en aquest món. En el que, fixeu-vos que hem passat al Viscas, i en el que hi ha no només una, sinó dos Is i no una A, sinó dos As. I què és el que canvia respecte al que podia haver fa 10 o 15 anys? Fixeu-vos que és el concepte aquest que hem dit abans, d'immediatesa. El nostre consumidor ho vol tot ja, el que vol és conveniència i el que busca són empreses que li donin. Fixeu-vos que després també hem d'aprendre a competir en aquest entorn de soroll. Què és el soroll? El ruido en castellano. És, i em ve a la ment, el Trump, Donald Trump. Les empreses també competeixen amb fake news, amb notícies que no són bé o que són a mitges, i que el que fa és que hagis de competir no només sobre la realitat, sinó sobre allò que entén el client. I, per tant, les regles del joc aquí també ens han canviat. L'acceleració.
La forma en la que arribem al client i als usuaris, i a aquest terme d'usuari. O sigui, com determinades, tenim l'exemple en les xarxes socials, determinades xarxes socials arriben, Facebook a 1 milió d'usuaris va trigar entre 6 mesos i un any i ChatGPT ho ha aconseguit en dies. Bueno, són regles de joc diferents. I finalment, aquesta simultaneïtat de disparitats. Coses que podrien ser lògiques deixen de ser lògiques. I l'exemple també el tenim aquí sobre Estats Units i Xina. Fixeu-vos, un país com Nord-amèrica en el que el paradigma del capitalisme, de l'obertura, de la globalització, que de sobte, amb polítics com el Donald Trump, passen a ser els països més proteccionistes del món. Llavors, com juguem això? I la Xina, en l'altre costat, un país proteccionista que canvia i que ara és fins i tot està més obert, encara que d'altra manera, però que arriba a tot el món i aquesta globalització d'una forma diferent. I, per tant, avui fins i tot és més capitalista, fins i tot en determinats termes, que Estats Units. Aquestes són les regles del joc. I si no les coneixem, si no les veiem, si no ens adaptem a aquestes regles del joc, els nostres negocis no duraran ni un any. D'acord? Per tant, fixeu-vos que no estem en una era de canvis, sinó que estem realment en un canvi d'era i de veure que si no entenem aquest canvi de paradigma, que hem de pensar d'una forma diferent i, per tant, a partir d'aquí actuar de forma diferent, obtindrem resultats que no seran positius. Una altra cosa a tenir en compte, aquest triangle que per primera vegada ens dona poders a aquests negocis i a aquests consumidors també des de l'altre vessant. Fixeu-vos, un consumidor amb moltíssima més informació, un consumidor molt més exigent, que vol aquesta conveniència i que el que busca és realment el que ell vol a tot el món. Ja no fa falta que sigui català i que estigui a Catalunya per buscar el millor del mercat local. Pot obtenir a través de plataformes com Amazon o les xineses, Temu, etc., tot el que vulgui, com vulgui, al preu que vulgui. I, per tant, hem de veure aquesta manera de fer i aquesta manera d'adoptar aquest viscas que hem vist. I fixeu-vos que també va pel davant, moltes vegades, de les empreses. Són els que primer adopten, ens diuen, no, és que aquesta tecnologia ens està fent i el que vull és, a través d'aquesta tecnologia, fer... I llavors les empreses van al remolc, moltes vegades. La segona és la part de les noves tecnologies i que el que ens està permetent són eines. Les noves tecnologies són eines que el que ens està permetent és ser més eficient i més productiu. I planificar millor, adoptar nous processos o canviar-los totalment i fins i tot adoptar nous models de negoci i de delivery, de logística, o de forma en la que es realitza el procés de compra. I finalment, fixeu-vos, una altra cosa que fa que això sigui totalment diferent és tot aquest bloc de dades també de connectivitat. Tenim més dades que mai. Tenim capacitats per emmagatzemar i processar dades d'una forma inimaginable fa uns quants anys i que el que ens permeten és prendre millors decisions o decisions més ràpides i més informades. I finalment, aquesta hiperconnectivitat que el que ens empodera també és aquesta connexió, aquestes relacions que finalment són els negocis, es puguin fer no només entre el consumidor
i l'empresa, sinó que entre el consumidor i una màquina, o fins i tot entre màquines. Bestial. I entrem una miqueta aquí, no? En aquesta pregunta que us faig. No perquè me la contesteu, ¿vale? Sinó perquè la reflexioneu amb mi. ¿Vale? És el mateix digitalització que transformació digital? Ja us avanço que no. D'acord? Fixeu-vos, ¿vale? La digitalització. Digitalitzar és la creació o millora d'un procés, d'una funció, d'una operació, mitjançant aquest aprofitament d'aquestes noves tecnologies digitals. Un procés molt senzill, ¿vale? L'email, no? Un email en el qual, ¿vale? Anem, no? Al Google Drive, descarreguem un fitxer i som capaços d'enviar-lo, no? A una altra persona pels canals digitals. Perfecte. Doncs això és un procés que el que fa és que siguem més eficients, economitzem o siguem més efectius, no? I que podem tenir una comunicació amb un cost inferior al que teníem abans, no? Sí? Això és digitalitzar. D'acord? Quan parlem de transformació digital, i transformació digital en majúscules, que ara ho veurem, estem parlant de molt més que això. Aquí estem parlant d'una reorientació de tota, i subratllo tota, l'organització cap a un model eficaç d'aquesta relació digital en cadascun dels punts d'experiència, dels punts de contacte de l'experiència del client. Per tant, ja estem pensant que la nostra empresa és una empresa ja de base, d'origen, o si no l'hem transformat encara, que és omnicanal. I, per tant, hem d'aprendre, i si no ho fem, estem malament ja, és en què l'experiència que vol el client és una experiència única i vol ser tractat a través de tots els canals de la mateixa manera. La nostra marca ha de tenir una experiència única amb el client. I fixeu-vos, moltes vegades el que fem és transformar, en banca, per exemple, transformar un procés d'una transferència perquè sigui òptima, més fàcil i més ràpida en la banca digital per un usuari de banca, i no canviem el transaccional de l'oficina, i encara hi ha entitats bancàries que el pobre empleat que està allà en la caixa, per fer una transferència ha de passar per, si aquí ho fan per 3, en el digital, ha de passar per 15 camps diferents per poder completar una transferència. I triga el triple que la persona o l'usuari final en la banca digital. No té sentit. I fixeu-vos que ara no és només això, que també, sinó que avui, si no transformem també aquesta experiència que deia de l'empleat en el que aconseguim que tingui la cara contenta en el nostre negoci, o fins i tot els nostres grups d'interès, proveïdors, accionistes, ostres, si no fem arribar aquesta transformació, aquestes millores, no només de processos d'operativa, d'eficiència, sinó d'aquesta experiència única i global, no estem jugant en la lliga que ens permetrà que el nostre negoci perduri i sigui sostenible en el temps. I per tant arribem a aquest canvi o adoptem aquest pensament digital, entès com aquest digital en el que les nostres neurones, pel fet ja d'experimentar, de viure en aquest món digital, en aquesta societat digital, i establim aquests contactes digitals amb aquesta tecnologia digital, ens fa que tota la nostra organització estigui tota junta pensant en digital. I aquesta és la veritable transformació, aquest canvi de mentalitat, que és el que, si no adoptem i ens quedem en l'època analògica, doncs no perdurarem en el nostre negoci. Molt bé, continuem i passem ja al segon punt, aquest punt, aquesta idea que la transformació digital és molt més que aquesta tecnologia. Fixeu-vos, i hem de valorar que hi ha
és actual, això ve d'un informe d'Accenture de fa 3 anys, però és totalment vigent avui, en el que hi ha 3 megatendències tecnològiques que canviaran el món i les formes de fer i de pensar. La primera és el cloud, el núvol, el com hem passat de tenir certs datos en un servidor físic a un núvol en el qual hem duplicat, triplicat, quintuplicat i fins i tot centuplicat la informació i la manera en la que gestionem i emmagatzem i gestionem aquestes dades i per prendre decisions més ràpides i més informades. I com processem aquestes dades? Bestial, no? La segona és, encara que s'ha quedat una miqueta aquesta del metavers, li ha passat per la dreta la intel·ligència artificial, sí que és veritat que podem crear nous negocis i noves experiències molt més immersives i que poden enganxar i tenir aquest engagement amb el client final a través del metavers i tecnologies que van associades al metavers. El metavers engloba tota una sèrie de tecnologies que segurament també estan relacionades amb la realitat virtual, la realitat augmentada, segurament també amb el blockchain i altres tecnologies que fan que, ostres, avui poden oferir-nos unes experiències que d'altra manera no podríem i poder veure i viure d'aquesta forma immersiva un concert del teu cantant favorit o de la teva cantant favorita que potser ve cada 5 anys a Barcelona i que, ostres, d'aquesta manera pots veure i pots gaudir d'una forma diferent aquest espectacle. I no només hi ha 10.000 persones que podien veure en un camp de futbol, sinó que comparteixes aquesta experiència amb 1 milió, 2 milions, 10 milions de persones. D'acord? I, per tant, hem de repensar també, hi ha negocis que estan pensats per pensar d'aquesta manera. Aquí, els que sigueu més joves, però una miqueta és el Fortnite elevat a la segona ponència. D'acord? I després tenim, per últim, la intel·ligència artificial, que ens ha arribat i que al final són algoritmes, al final és matemàtica. La intel·ligència artificial també és una eina, ells no pensen. Ells tracten aquesta informació i ens donen una sèrie de resultats que nosaltres hem de veure a través d'aquest pensament crític si realment la resposta que ens està donant és correcta o no és correcta i amb aquest pensament crític el que hem d'anar és veient que ens ajuda. Al final és una eina que ens està portant efectivitat, productivitat, que fa que les coses ocorreixin més ràpides, que a través d'aquest aprenentatge puguem donar millors respostes, etc. Però al final, la decisió final està en l'humà. I això es quedarà. D'aquí no molts anys, això anirà de computació també quàntica i d'altres tecnologies lligades a tot això, que el que ens permetrà és que totes aquelles tasques més administratives, repetitives, puguin ser fetes a través d'aquestes eines i l'humà pugui ser o donar el valor en aquelles coses que realment aporten diferenciació en aquesta relació amb els clients. Què tenen en comú aquestes 4 empreses que us estic mostrant aquí? Què penseu? Aquestes 4 empreses són unicorns. Són empreses que avui per avui tenen una capitalització bursàtil de més de 1.000 milions de dòlars. 1 bilió, no? Coneixeu alguna? Potser Salesforce, no? Salesforce és més famosa, més coneguda per els que esteu fent potser més tema d'ADE o tema de màrqueting o tema de
o estigueu liderant una empresa, és una plataforma, ¿vale? Tecnològica que no fa màrqueting. ¿Vale? No ens ven màrqueting, ens ven les eines per fer el màrqueting. D'acord? I per tant és un model de negoci diferent, ¿vale? Amb un model d'ingressos diferent que una empresa de màrqueting, la millor del món, la que pugueu, o la que més vengui del món. Després teniu, fixeu-vos, no? I ara la veurem una miqueta més en profunditat, LegalZoom, no? És una empresa que està també transformant i desintermediant el model de negoci dels advocats. Notarais, evidentment, ho diu el nom dels notaris, no? I també a través de tecnologies com la tecnologia blockchain és capaç d'eficientar els processos de signatura, fer-los amb més seguretat i en qualsevol moment, a qualsevol hora, en qualsevol lloc. I TestFit, el mateix també, aquesta desintermediació en el món de la construcció, des de tot el que és la feina d'un enginyer, d'un arquitecte, d'un cap d'obres, dels càlculs, de com es fa tots els processos d'aquest món del sector immobiliari i de la construcció. Fixeu-vos, no? Empreses que es fa segurament que moltes segurament ni coneixeu, no? O que fa 4 dies ni hi eren en el mercat. Fixeu-vos en LegalZoom, perquè és una empresa que va fundar ja fa 25 anys, ja no és una joveneta, però que és una empresa de serveis legals online, exclusivament. Facilita aquesta creació de documents legals sense contractar un advocat, té un catàleg de certificats o de processos que te'ls dona immediatament i a un preu tirat, i que té un model de negoci diferent d'un advocat. Va de serveis de pagament únic, o pagues per una cosa exclusiva, o de subscripcions a aquests serveis legals i que poden alguns potser fer fins i tot a freemium. Potser te'l regala i després, si vols alguna cosa més, el que et fa és, a través d'aquesta subscripció, que vagis també pagant més, com un model que pot ser semblant al de Spotify. I fixeu-vos, aquesta capitalització borsària, que això ja és de fa més d'un anyet, però ja estava bastant sobrepassant aquest import que us deia d'un unicorn. Molt bé, anem avançant. I què hem de fer? Què hem de fer a la nostra empresa? Transformar-nos o tancar? El primer que hem de fer és fer-nos una pregunta. Primer saber on estem, perquè si no sabem on estem no sabrem on podem anar. I la pregunta que ens hem de fer, aquesta que ens proposa Gartner, és, jo què necessito realment? Digitalitzar processos perquè el que necessito és eficientar o ser més productiu en un procés operatiu o de venda, o realment necessito transformar realment digitalment la meva empresa perquè necessito productes digitals, necessito gent que comprengui tot això i que implementi estratègies digitals. Això és el primer que t'has de plantejar. Potser no necessites fer realment per la teva empresa perquè el teu model operatiu no necessita adoptar noves tecnologies o aquestes noves tecnologies que estàvem parlant i simplement el que necessites és un algoritme simple en el que eficientes una sèrie de processos i que fa que siguis millor i venguis més. D'acord? Fixeu-vos la roda de la transformació digital després, quan encetem un procés de transformació digital, hem de tenir en compte això que es deia. La línia vermella potser era on estaves i potser per créixer i triomfar en l'era digital el que necessites és la rodoneta més equilibrada, per dir-ho d'alguna manera. I el que necessites és plantejar-te qui liderarà aquesta transformació digital. Necessito un Chief Digital Officer o la transformació digital me l'ha de portar el director de tecnologia o el director de màrqueting o si ho faig els dos i que es barrejaran. Quin model vull?
he de determinar quina és l'estratègia digital, no? I, per tant, he de determinar i he de saber que un pla de la transformació digital que segurament vull no la puc fer tot alhora amb tots els projectes o miniprojectes que hi haurà alhora. I, per tant, he de posar mètode i he d'anar avançant en què potser en alguna cosa he de fer un waterfall, però en altres coses he d'anar en paral·lel, no? I el que he de fer és tenir-ho clar, de com llavors veure si tinc o no les persones necessàries per fer-ho així. I que aquestes relacions que tinc amb els meus proveïdors o amb els meus clients s'han de canviar i han de fer-se d'una forma digital, no? I tenir en compte que he de repensar tot el procés, perquè el procés digital no és el mateix que segurament el procés analògic que tenia abans, etcètera, etcètera. I fixeu-vos que al final, en el mig que està aquesta nova mentalitat digital, el digital mindset, si tu no ets capaç de que les teves neurones es connectin d'aquesta manera, no ho faràs. I després hem de saber on anem. Aquesta visió que és la que us comparteixo de Salesforce. Es defineix com aquesta Customer Company. És una empresa tecnològica. I, per tant, el que defineix és el que ell vol. I ha transformat tot aquest model del màrqueting i de com fer el màrqueting. Coneixeu el Philip Kotler? Els que sou més marketingians em direu que sí, els que no, segurament no el coneixeu. Aquest home és un dels pares del màrqueting. I aquest home, ja fa uns anys, el que va posar de manifest aquesta formuleta que ens dona una miqueta la visió del que hem de tenir en compte. Fixeu-vos, ens diu que tu pots adoptar una nova tecnologia en una vella organització i que el que obtindràs és una cara i vella organització. Si no ets capaç de canviar la cultura organitzativa, els processos, continues amb aquests mecanismes de fa 20 anys, el que hauràs aconseguit és pagar molts diners i durar 2 telediaris. Per tant, quan adoptis una tecnologia digital o que l'adoptis, no vol dir que ja siguis un negoci digital. Has de tenir en compte moltes més coses. I fixeu-vos, suposo aquesta via làctea que està, o aquestes constel·lacions que tenim, que estan sempre en contínua evolució o transformació. Doncs això és la transformació digital. El fet que tu adoptis un pla digital, un roadmap, no vol dir que quan l'acabis ja està, perquè això és una assignatura contínua i és un procés continu de canvi dintre d'aquell entorn que hem vist que era el del Viscas. Ho veieu? Molt bé, i entrem ja en el tercer... en la tercera idea, molt més que un negoci digital. Fixeu-vos, això també és l'ABC del negoci digital, també són idees que ens donen alguna d'aquestes grans consultores. El que ens diu és que hem de tenir 3 pilars. El primer és l'agilitat, la segona és el business, el negoci, i la tercera és tenir al centre el client. D'acord? Per ser àgils, què necessitem? Necessitem crear aquesta cultura digital, ajudar la gent a adquirir aquests coneixements, aquestes experiències digitals, a treballar de forma digital, etcètera. Adoptar i abraçar aquestes noves tecnologies que hem vist, el cloud, el metavers, blockchain i intel·ligència artificial i d'altres, com a avantatge competitiu. I convertir-nos en una empresa just in time. Hem vist que el nostre client el que vol és la conveniència. Per tant, hem de ser capaços de fer el delivery, de fer arribar el nostre producte, el nostre servei en el moment que vol el client, quan vol el client i en la manera que vol el client. I finalment, el com creem aquest caldo de cultiu, aquest brou, perquè tinguem el millor talent digital a la nostra empresa, cosa que no és fàcil. El business, doncs
no és models de negoci digital, no? Veiem, no? Doncs, models de subscripció, models de freemium, no? Pues, bueno, pues la manera en la que són capaços d'enganxar gent, no? Aquests models, no? En el que primer capten usuaris a un cost zero per després oferir-los un servei premium i a partir d'aquí tenir dos o tres, no? Tarifes, no? Diferents que són les que fas negoci, no? Bueno, augmentar aquesta productivitat també dels canals digitals i tant de processos operatius com de processos de venda, ¿vale? I d'atenció al client. I com transformem també i optimitzem també aquesta xarxa de distribució que tenim, no? Hi ha nous models, no? No sé si heu sentit a parlar del ROPO, no? La gent, ¿vale? Actua d'una altra manera, no? El consumidor, no? El ROPO és el Rich Online, no? I purchase offline. Però després està el ROPO invers, no? Que és el Rich Online, no? I purchase offline, no? I la meva dona, no? Pues se'n va, compra per la web perquè li envien a la botiga del Zara, s'ho emprova, ¿vale? I després ho retorna, si no li va, no? I se'n va a la botiga, no? Bueno, hi ha tota una sèrie de processos que han canviat, no? I les maneres de fer són diferents. I si tu no les tens l'altra. ¿Vale? I un altre dels pilars bestials, no? O que hem de tenir en cas i que són essencials en el nostre negoci, la ciberseguretat. Avui, en el món en el que estem, els dolents estan treballant 365 dies amb unes plantilles bestials, ¿vale? I en les que s'han convertit en el tercer negoci o en el tercer país, si diguéssim, en quant a volum de facturació per darrere dels Estats Units i de Xina. No? Són capaços de generar ja uns moviments del seu negoci fraudulent, ¿vale? que espanta. No? I si no tens aquest eix, no? Integrat dintre del teu negoci, doncs et deixaran sense negoci. I finalment, el customer, no? Com millorem aquesta experiència del client, amb aquesta experiència única omnicanal, ¿vale? En la que fem que la nostra proposta de valor encaixi, ¿vale? Amb aquestes penes, aquests pains, no? Que tenen els nostres clients. No? I el que hem de fer és ajustar-ho al màxim. I finalment, el com explotem i convertim aquestes dades, no? Que tenim i aquesta hiperconnectivitat en valor. Com som capaços d'utilitzar una informació que no teníem abans, inimaginable en quant a volum, i que a través d'aquestes eines també ens permeten gestionar i prendre decisions millor, molt millor i molt més ràpida que abans. I aquí entro a una idea també en la que no només ens hem de quedar en el customer experience, no? I és aquesta idea del business experience que ara us explico i que és la que avui fa triomfar segurament a les empreses que estan allà, no? Entre les primeres de facturació, les primeres en quant a reconeixement per part del consumidor en les valoracions. No? Fixeu-vos, l'experiència del client està enfocada, és allò que és aquell record que genera en la ment del consumidor com a conseqüència d'aquesta relació amb la marca. I això, que feia diferenciar a unes empreses fa uns quants anys respecte a d'altres, ara se'ns queda curt. I el que hem de tenir en compte no és només l'experiència del client, sinó les persones. I les persones és molt més que el client. I aquí fixeu-vos, aquestes empreses que triomfen avui, aquests Apples o aquests Netflix, el que tenen o que intenten buscar és aquest business experience. Fixeu-vos, el customer experience està centrat més en això que estava explicant abans, de les transferències bancàries. En aquesta tecnologia de front-end arreglem tot allò que és més bonic, els processos són més fàcils pel client, però el pobre empleat ha de passar per un Cristo per poder fer una transferència. I fixeu-vos, aquesta optimització de canals, el tenir eines de CRM, que el que et fa és millorar el business intelligence, l'experiència de tot el que són els processos de relació amb el client i aquestes funcions més enfocades a les funcions de màrqueting o de vendes i de servei al client, d'atenció al client. Avui el que busquen els nostres clients no és només això, és una empresa que
tingui valors i que tingui un propòsit, no? Un propòsit de fer benefici al món, etc. Això avui és el que està venent, no? El que tingui la innovació com a dintre de l'ADN, no? Una innovació no només de millora contínua, sinó d'anar més enllà, no? I de buscar innovacions disruptives, no? De tenir i de forma àgil, no? També aquests productes i serveis digitals i aquests nous models de delivery, no? De com fer arribar les coses, no? Als nostres clients. I per què? Per què? Doncs perquè és més rendible. Fixeu-vos, no? Aquest estudi també d'Accenture el que ens està dient és que respecte a les empreses que fan Customer Experience, ja no estic dient la majoria, que la majoria no tenen ni el Customer Experience, aquestes que estan fent Business Experience són capaces de tenir un augment anual de rendibilitat cada any, ¿vale? De vora superior al 6, una miqueta per sota del 7%. No? Si això ho portem a números, són milions i milions d'euros o de dòlars. D'acord? Per tant, per què hem de fer la transformació digital? Perquè al final redunda, no? En un major benefici també per a les nostres empreses. I quedeu-vos també amb aquestes idees. El que necessitem avui en aquesta transformació digital és un homo digitalis i una empresa, no? Que adopti aquesta cultura i aquests models de negocis digitals. I per tant, fixeu-vos, en l'homo digitalis va tot de mentalitat, coneixement, tecnologia, comunicació, gestió, empatia i adaptació al canvi, ¿vale? Tot digital, ¿vale? I a l'empresa, ¿vale? En la dreta, pues, en empreses que també les seves estructures i les seves maneres de fer han de canviar. No? Amb aquest business experience, aquest focus, ¿vale? Amb forces de treball molt més líquides, molt més planes, molt més adaptables i flexibles, amb aquest estat mental continu d'innovació, agafant aquesta intel·ligència col·lectiva, no? I treballar inclús i co-crear amb els nostres clients i els nostres proveïdors i establint aquesta comunicació diferent d'aquestes converses digitals, abraçant també tot el tema de les dades. No? I ja acabem. Anem bé, ens falta un minutet, 2 o 3 minutets, amb aquestes conclusions. Arribem a contestar aquesta pregunta, no? Com sobreviurem, no? Com podem sobreviure a aquesta era digital, a aquesta era de transformació que hem vist allà del PISCA. No? Doncs la primera és canviant el nostre paradigma. Les empreses que avui tenen èxit en la seva transformació digital són aquelles que estan pensant, sentint i actuant digitalment. I, per tant, això ho hem d'encabir dintre del nostre ADN empresarial. Si no tenim en compte tot allò que hem vist al principi, doncs no sortirem segurament en algun diari com a exitosos dintre de 2 o 3 anys. La segona idea de com sobreviure a aquesta era és canviant no només la tecnologia, sinó molt més que la tecnologia. I hem de tenir aquesta visió de qual ha de ser el nostre negoci digital, entre cometes, que ja el podíem treure, el digital, perquè és que si no som digitals ja no hi som. I en aquest lideratge d'aquesta nova era. I que sigui també coherent i consistent amb tot allò que hem vist d'aquells quesitos de la roda de la transformació digital. Per tant, primer visió. Si no sabem a on hem d'anar, no arribarem a bon port. Després, establir un bon pla de ruta. En base a aquest diagnòstic i a on vull anar, he de marcar quines són les meves prioritats i en quant de temps ho he de fer. Perfecte. Però el vital també aquí és la bona implementació. Quantes de les nostres empreses tenen una visió collonuda, estableixen, perquè paguen potser una gran consultora, un pla de ruta que els fa un super PowerPoint i en el que en la seva habilitat consultora són capaços de mostrar-nos un camí, però que després no tens l'equip per implementar-ho. I, per tant, fracassa. Fixeu-vos, entre un 80 i un 85% de les empreses que inicia un procés de transformació digital fracassa.
Bueno, no passa res, ho intentes una altra vegada, d'acord? Hem de ser resilients. I la tercera idea, no? Com podem sobreviure a aquesta era digital? Doncs és ser molt més que un negoci digital, ¿vale? I incorporant aquest ADN, no, a les persones adequades per conduir aquest negoci, ¿vale? I ajudar-nos a tirar endavant aquest negoci i entenent i empatitzant, no, amb el que realment vol el nostre consumidor. ¿Vale? I, per tant, fixeu-vos aquí, no dic els clients, dic les persones i aquest talent digital ha de ser el primer, ¿vale? Que hem de construir i generar dintre de les nostres empreses, sigui una startup o sigui una empresa que vol transformar-se digitalment. D'acord? I fins aquí, molt bé. Us deixo aquí també el meu LinkedIn i l'email per si voleu contactar amb mi de la universitat. I ja hem arribat a la fi. Doncs, Ignasi, moltes gràcies per la teva exposició, que ha sigut molt interessant i a més molt clara en la seva línia expositiva. I, si et sembla, passem ara a l'apartat final de preguntes. Jo he anat recollint algunes de les que s'han anat fent i ara te les exposo i, si vols, les comentem així en veu alta. La primera és una espècie de dicotomia bidireccional, que és si la sostenibilitat i la transformació digital són pols oposats. I en aquest sentit, doncs, fan referència al tema que s'ha parlat, no? Que la intel·ligència artificial té un cost mediambiental, etc, i veure fins quin punt això són pols oposats o no, veure la teva opinió, i si tens algun cas d'una empresa que volguessis comentar seria genial. Mira, aquesta setmana he anat a una conferència que ha fet una persona que sap molt de geopolítica i tot això, no? I ens estava parlant d'aquestes coses, no? Bueno, depèn de el que entenguem per sostenibilitat. Sostenibilitat què és? ¿Vale? ESG, ¿vale? O aquest món verd en el que hem de complir amb una sèrie de criteris, no? Mediambientals, etc. O sostenibilitat és que el nostre negoci perduri el temps. És fer-lo sostenible. ¿Vale? Llavors, fer-lo sostenible, ¿vale? A vegades xoca amb la sostenibilitat. És veritat que hem de veure, no? Que hi ha empreses i que avui el consumidor està o té molt present tot el tema de la, no? Hem dit, no? Ho he comentat aquí, no? Del propòsit i els valors. D'acord? ¿Vale? Però potser són un percentatge X, no? De tots els consumidors de tot el món. ¿Vale? Per tant, tu has de conèixer i saber quins són els teus clients, quins són els teus valors, i el que has de fer també és balancejar, no? Entre això, que és el mundo verde bonito, amb que la meva empresa ha de donar de menjar a 500 persones, 500 famílies. No? I aquí tu has de veure, no? Què és com podes conjugar això, no? Molt bé, doncs, la següent pregunta també té un punt, diguem-ne, tècnic, en el sentit que ens pregunten més per temes no de normativa concreta, però sí en relació al tema dels drets digitals, sobretot del consumidor, etc, i el fet que aquí a Europa hi ha una gran quantitat de normativa i llavors ens pregunten que, òbviament, empreses grans segur que tenen equips per implementar-ho, però que si consideres que és potser massa complicat per a empreses mitjanes, empreses petites, i que en aquest sentit com creus que s'hauria d'orientar el tema legislatiu perquè justament es pugui fer aquesta garantia de drets digitals bàsics? Estem a Europa. I Europa s'està quedant desfasada respecte a altres economies per la regulació. Tenim una sobreregulació que fa que grans, petites i mitjanes estiguem abocats a tenir un cost fixe, o que cada vegada és superior o poder adoptar totes aquestes normatives que són desenes. Perquè quan no és la llei de protecció de dades, en la banca és la MiFID, o és la llei del consumidor, o és la que deies, la llei de drets d'autor, o la que sigui. I, per tant, hem de tenir clar
que avui quan muntem una empresa o si volem tenir i continuar amb una empresa, hem de tenir o bé un equip dedicat o subcontratem això, no? Perquè és com el tema de la ciberseguretat. Al final, avui les regles del joc per jugar en aquest mercat fa que haguem de treballar en tot aquest tema, costi el que costi. Sí? Perquè si no ens ve una multa, no? Avui sortia, no? Un tema més del CEPLAN, no? Però avui sortia que li han posat una multa a Open Bank de 40 milions d'euros, no? Sí? Bueno, és que si no ho fas, ¿vale? La represàlia, entre comilles, pot ser que hagis de pagar aquest cost per 1.000, no? Clar, sí. I, per tant, has de tenir en compte com algo que és necessari si avui vols tenir una empresa. El mateix amb la ciberseguretat, Perfecte. Sí, de fet, aquest tema, el de la ciberseguretat, també l'hem tocat en l'anterior sessió i, de fet, ara ens fan una pregunta semblant a la que ens han fet abans, que és en relació als agents digitals i ens comenten si tu els hi veus sentit, si creus que és una moda passatgera, si depèn del sector, com veus el tema dels agents digitals com una eina útil o no? Tu dius, és una eina, ¿vale? Per tant, hem de veure si en el nostre sector, si en el nostre model operatiu, no? O en el nostre model d'atenció al client, realment és necessari un agent virtual, ¿vale? Que al final és un ens virtual, ¿vale? Que darrere hi ha matemàtiques, ¿vale? Hi ha algoritmes, ¿vale? I en el que busca és millorar, ayudarnos a ser més eficients, a processar dades de forma més ràpida i a ser més productius. ¿Vale? Llavors, si això ens ajuda, ¿vale? Que ho hem de mesurar, doncs endavant. Si no, potser no necessites un agent virtual per fer l'atenció en un sector en el que tens dos clients. Dos grans clients, saps? Bueno, depèn, per tant, has de valorar. I has de veure si realment això t'aporta o no. I potser, ja et dic, amb un simple algoritme o fórmula matemàtica que no incorpora ni intel·ligència artificial, t'ajuda a millorar processos que potser fins ara no estaves fent. Per tant, no hem d'anar a les modes. Sí que és veritat que la intel·ligència artificial canviarà la manera en la que fem les coses. Processos en els que segurament, si partim un procés, el procés, al final, el procés Z estava al final, ara resulta que incorporant la intel·ligència artificial o un agent virtual, resulta que aquest procés està en la B. I després passes a pensar, i el pensament i la prova del pensament crític que abans estava abans, ara està al final. Per tant, ens canviarà la manera de fer les coses. Hem de veure com això ens condiciona en la manera d'operar, en la manera de vendre i en la manera de fer coses. Perfecte. Doncs, Ignasi, moltes gràcies per totes aquestes respostes. Aquestes són les preguntes que teníem al xat i llavors fins aquí deixaríem aquesta 8a masterclass de NIP Acadèmia titulada, recordo, Digital Mindset, com pensar, actuar i ser digitals, que ens ha conduït i ens ha portat avui a l'Ignasi Martín, que esperem que hagi sigut útil per tothom en la mesura del possible i que en qualsevol cas hagi sigut, això segur, enriquidora. En nom de la universitat, també agrair a tots els que heu assistit el temps que hi heu dedicat. A tu, Ignasi, també, òbviament, el temps d'exposició i ara amb les preguntes. Dir-vos a tots els assistents que us enviarem un enllaç amb aquesta videoconferència perquè la pugueu compartir o la pugueu tornar a consultar, que la penjarem a YouTube perquè també sigui més accessible, però que en qualsevol cas hi tindreu accés i serem proactius perquè us arribi. Llavors, en nom de la universitat, res més, desitjar-vos que acabeu de passar un bon dia. Ignasi, si vols dir unes últimes paraules per acomiadar-te i ho tancaríem aquí. Moltes gràcies, Gerard, per l'oportunitat per poder fer arribar aquestes idees
als estudiants i a la gent interessada relacionada, també col·laboradors de la universitat i supercontent de que puguem arribar a aquests missatges i la nostra experiència a aquest públic. Perfecte. Doncs moltes gràcies, Ignasi, per aquestes últimes paraules i dir-vos això en nom de la universitat. Moltes gràcies a tots i fins la propera. Ens veiem. Que vagi molt bé. Merci. Adéu.